de la petita illa de Lampedusa, el papa Francesc, poques setmanes després d'haver ser escollit com a bisbe de Roma, va voler que el seu primer viatge fora de la ciutat fos precisament en aquell lloc, per no només mostrar un sentiment de compassió cap a totes les víctimes i cap a totes aquestes persones que sofrien o que havien mort, sinó també per denunciar el que ell en va dir la globalització de la indiferència. Ara us llegiré algun dels fragments del que va dir en aquella ocasió. Immigrants, mort a la mar. Des d'aquestes barques que en lloc de ser un camí d'esperança han esdevingut un camí de mort. Així és el titular dels diaris. Quan fa algunes setmanes vaig saber aquesta notícia que tantes vegades lamentablement s'ha repetit, el meu pensament una i altra vegada s'ha dirigit cap a aquestes aigües i he sentit que havia de venir aquí a pregar, a realitzar un gest de proximitat, però també a desvetllar les nostres consciències pel que ha passat, perquè no torni a passar, perquè no es repeteixi, si us plau. M'adreço també ara, d'una manera especial, als estimats immigrants musulmans que ara estan començant el dejuni del Ramadà. Els desitjo abundosos fruits espirituals. L'Església us és propera en la vostra recerca d'una vida més digna per a vosaltres i les vostres famílies. Adam, on ets? És la primera pregunta que en el relat del Gènesi, explicant-nos de forma poètica l'origen de l'home, Déu adreça en aquest després del pecat. On ets? És un home desorientat, que ha perdut el seu lloc a la creació, perquè creu que pot tornar-se potent, que pot dominar-ho tot, que pot ser fins i tot Déu. I l'harmonia es trenca, l'home s'equivoca, i això es repeteix també en la relació amb l'altre, que ja no és el germà que s'ha d'estimar, sinó simplement un altre que em fa nosa, que em treu part del meu benestar. I Déu, en el següent relat, continua preguntant: Caín, on és el teu germà? El somni de ser poderós, de ser gran com Déu. És més, de ser Déu. Porta una cadena d'equivocacions que és cadena de mort. Condueix a vessar la sang del germà. Aquestes dues preguntes de Déu ressonen també avui amb tota la seva força. Molts de nosaltres, també jo m'incloc, estem desorientats. Ja no estem atents al món en què vivim. No tenim cura, no custodiem prou el que Déu ha creat per a tots. I ja no som capaços ni tan sols de tenir cura els uns dels altres. I quan aquesta desorientació adquireix les dimensions del món, s'arriba a les tragèdies com la que hem presenciat fa poc. On és el teu germà? La veu de la seva sang s'alça fins a mi, diu Déu. Aquesta no és una pregunta adreçada als altres, és una pregunta adreçada a mi, a cadascun de nosaltres, a aquests germans i germanes nostres
Tractaven de sortir de situacions difícils per trobar una mica de serenitat i de pau. Tractaven de trobar un lloc millor per ells i per les seves famílies, però han trobat la mort. Quantes vegades els que busquen això no troben comprensió, acollida ni solidaritat. I les seves veus pugen fins a Déu. He escoltat fa poc a un d'aquests germans. Abans d'arribar aquí, han passat per les mans dels traficants, aquests que exploten la pobresa dels altres, aquella gent que fa de la pobresa dels altres la seva pròpia font de guany. Com han sofert. I alguns no han pogut arribar. On és el teu germà? Qui és el responsable d'aquesta sang? A la literatura castellana hi ha una comèdia de Lope de Vega que explica com els habitants de la ciutat de Fuenteovejuna maten el governador perquè és un tirà i ho fan de manera que no se sàpiga qui ha realitzat l'execució. Y cuando el jutge del rey pregunta ¿quién ha asesinado al gobernador? Tots responen Fuenteovejuna, señor, todos y nadie. També avui aquesta pregunta sorgeix amb força. Qui és el responsable de la sang d'aquests germans i germanes? Ningú. Tots nosaltres responem així. No sóc jo. Jo no hi tinc res a veure. Seran d'altres. Certament no pas jo. Però Déu pregunta a cadascun de nosaltres on és la sang del teu germà que s'alça fins a mi. Avui ningú sent la responsabilitat d'això. Hem perdut el sentit de la responsabilitat fraterna. Hem caigut en l'actitud hipòcrita del sacerdot i del servidor de l'altar, dels quals parla Jesús a la paràbola del bon samarità. Mirem el germà mig mort a la vora del camí. Potser pensem, pobret, i continuem pel nostre camí. No és feina nostra. I amb això ens tranquil·litzem i ens sentim prou bé. La cultura del benestar que ens porta a pensar només en nosaltres mateixos, que ens torna insensibles als crits i als planys dels altres, ens fa viure en bombolles de sabó, que són boniques, però no són res. Són la il·lusió d'allò que és fútil, d'allò que és provisori, provisional, que porta la indiferència envers els altres. És més, porta a la globalització de la indiferència. En aquest món de la globalització hem caigut en la globalització de la indiferència. Ens hem acostumat al patiment dels altres. No ens concerneix, no ens interessa, no és un afer nostre. Torna la figura del sense nom del gran escriptor Manzoni. La globalització de la indiferència es fa tots sense nom. Responsables sense nom i sense rostre. Adam, on ets? On és el teu germà? Són les dues preguntes que Déu fa a l'inici de la història de la humanitat i que adreça també a tots els homes i dones del nostre temps, també a nosaltres. Però jo voldria que avui ens féssim una tercera pregunta. Qui de nosaltres ha plorat per aquest fet i per fets com aquest? Qui ha plorat per la mort d'aquests germans i germanes? Qui ha plorat per aquestes persones que eren a la barca? Per les joves mares que portaven els seus nens? Per aquests homes que desitjaven alguna cosa per sostenir les seves pròpies famílies? Som una societat que ha oblidat l'experiència de plorar, de patir
de compadir la globalització de la indiferència ens ha tret la capacitat de plorar. Senyor, que escoltem també avui les teves preguntes. Adam, on ets? On és la sang del teu germà?